L'Anella del Cel de la Conca d'Òdena serà un recorregut pels punts més alts d'Igualada a la frontera amb Òdena, per un tram on actualment hi ha senders i traces utilitzades principalment per corredors i senderistes experts. Ara es crearà una nova via verda passant per petites muntanyes que configuren el límit nord de la capital de l'Anoia. L'encert d'haver fet l'Anella verda d'Igualada, que contempla també diverses parts del municipi d'Òdena, però que ens permet combinar dins de la Conca d'Òdena diferents itineraris, es complementarà ara amb aquest nou projecte, aquest espai que ara arriba a un lloc on la gent quedarà parada i dirà i això on va parar? Doncs tranquil·litat, ara comencem una altra fase. El projecte de l'Anella del Cel estarà dividit en tres trams, que els marcarà bàsicament l'orografia del terreny. L'anunci d'aquest avantprojecte ha coincidit amb la passejada d'obertura d'un nou itinerari de vianants a la BB-1031, la carretera que va dels Prats de Rei a Igualada, que ja s'ha construït aquest tram i que ha estat finançat principalment per la Diputació de Barcelona. Un nou camí que permet més seguretat i comoditat als vianants. El que volem els municipis Igualada, Òdena, la Conca, és interconnectar-nos, connectar camins i connectar-nos a nosaltres entre municipis per fer una conca més àmplia, una conca més amable que els ciutadans puguin gaudir el cap de setmana, els dies de cada dia. Aquest itinerari de vianants té tot el sentit del món, com bé deia l'alcalde, en el fet de compartir la mobilitat, en aquest cas dels veïns d'Igualada i Òdena, per poder gaudir de l'entorn privilegiat, d'aquestes vistes, i no hem de fer més que la Diputació de Barcelona recolzar aquells projectes que tenen tot el sentit del món com aquest. No? La Diputació de Barcelona, des d'infraestructures, no només fem carreteres, no només les arreglem, no només les planifiquem, sinó tenim un equip magnífic que saben veure totes les oportunitats d'aquelles carreteres que són nostres i poder treure'n el màxim profit fent trams com aquest, que no només és un tram que acompanya la carretera, sinó que a més és un tram totalment integrat, que a més dona una notorietat a la carretera i dona aquesta possibilitat de que els vianants puguin arribar fins aquí. No? En la inauguració s'ha posat en valor la necessitat d'infraestructures com aquesta que permeten la interconnexió entre municipis de manera més segura i alhora permeten caminar, fer esport i salut i tenir una millor qualitat de vida pels habitants dels municipis de la Conca d'Òdena.